Aquí Barcelona, amb Jordi Cartanyà. Ser Catalunya. Núvol negre tapant el cel, ni un raig de sol en tot l'hivern. Arriba a donar les cançons del nou disc de Xarí Maresté, Núvol Negre. Anem a parlar de l'ictus. No afecta igual a dones i a homes, i aquesta diferència pot tenir conseqüències molt importants en el diagnòstic, tractament, recuperació. Tot i que globalment és més freqüent en homes, les dones moren més per ictus i sovint en pateixen seqüeles més greus i prolongades. Amb nosaltres, l'Ester Duarte, directora de la Fundació Ictus. Acabem de fer un primer spoiler. I per què passa això? Per què les dones hi prenen més mal amb l'ictus que no pas els homes, Ester? Bueno, bàsicament perquè tenen ictus més severs i perquè, a més, tenen un ictus quan tenen més anys que els homes. Les dones presenten l'ictus aquí a Catalunya amb una diferència de 4 anys per sobre dels homes. I això fa que, juntament amb que l'ictus és més sever, fa que el resultat sigui molt pitjor en la dona. Em recorda els infarts, que no sé si té molt a veure o no, però les dones tenen menys infarts, però quan els tenen molt forts. Exactament. A més, aquí hi ha molts factors, vull dir que els factors de risc són diferents en l'home i en la dona, i els símptomes de presentació de l'ictus també són diferents. Quina diferència hi ha? Perquè el ràpid, em comentaves, Ester, abans d'entrar, que el ràpid s'ha fet bastant a partir dels símptomes dels homes. Exacte. El que nosaltres entenem com símptomes típics és perquè són típics dels homes. I quan mirem la sintomatologia que presenten les dones quan arriben a urgències, doncs diem que no són típics. Bueno, no són típics pels homes, però per les dones sí. Aquí hi ha diferències des del punt de vista hormonal o des del punt de vista de microcirculació cerebral o des del punt de vista de la pròpia resposta autonòmica i metabòlica del cos de la dona, que és diferent a la de l'home. I, per tant, els símptomes inicials poden ser diferents. Quins són? Bueno, doncs les dones tenen més símptomes tipus mareig, tipus mal de cap, símptomes que potser són molt menys alarmants, no? Però que en realitat pot passar que estigui patint un ictus i, per tant, s'ha de córrer també a l'hospital. S'ha pogut establir algun ràpid per dones, doncs? Per dir, escolta, clar, un mareig, un mal de cap... No, com a tal, no. Com a tal, com un acrònim, no. Però davant del dubte sempre s'ha de trucar al 112 i posar en marxa rapidíssim el circuit per arribar el més aviat possible a l'hospital. Dic perquè a vegades amb el dolor també sou més sofertes. Sí. Bueno, també, i que anteposem, per exemple, des del punt de vista social, la dona anteposa fer el sopar i posar els nens a dormir abans que anar a urgències, no? I això és una realitat. És un titular estrany, així però és veritat. Però, si a més a més els símptomes no són molt forts. Quins símptomes forts podríem detectar en el cas de les dones? Dic, per anar donant pistes, per ajudar-les. De fet, a més dels tradicionals, a més dels típics entre cometes, la hemiparesi, o sigui, la pèrdua de força del braç, la desviació de la boca, les alteracions de la parla, doncs a més tenim aquests símptomes que són una cefalea important, un mal de cap important, o un mareig important, doncs també poden estar suggerint que aquella persona està patint un ictus. No sé si se sap per què les dones els pateixen, això que deies, 4, 5, 6 anys més tard que els homes. Bueno, en realitat és que hi ha factors de risc diferents i aquests factors de risc segurament tenen a veure amb l'edat de presentació. Les dones tenen, per exemple, factors hormonals que determinen molt el risc de patir un ictus, no? El fet de tenir la primera regla molt aviat o tenir l'última regla, la menopausa, molt aviat, o l'embaràs, també, o el prendre teràpia hormonal substitutiva són factors que determinen més incidència d'ictus, per exemple. O l'alcohol. L'alcohol afecta diferent als homes que a les dones. En quin sentit? En el sentit que l'alcoholisme comporta a la dona més risc d'ictus que no pas a l'home. La dona té ictus diferents dels homes, O sigui, l'ictus isquèmic sí que és més freqüent en l'home, però la dona té més freqüència, per exemple, d'alguns ictus de tipus hemorràgic. L'hemorràgia subaracnoidal, per exemple, és més freqüent. Recordi'ns, isquèmic i l'hemorràgia. Quina diferència hi ha d'una i altra? Bueno, l'ictus isquèmic és quan tenim un vas sanguini que per un motiu que s'ha obturat, perquè hi ha un quall o un motiu, i llavors aquella zona que hauria d'irrigar aquell vas sanguini queda sense aport sanguini. Això és un ictus isquèmic. Mentre que l'hemorràgic és que un vas sanguini es trenca, allò provoca una hemorràgia, i aquesta hemorràgia el que fa és comprimir el teixit cerebral que l'envolta. I les dones són més propenses a aquest segon?
Sí, tenen més incidència qui guanyen les dones. Som l'únic que guanyem, veus? Hòstia, tu. Vaya vuitè ens està quedant també aquí, Hòstia, noi. En el diagnòstic també hi ha desigualtats? Bueno, per la presència d'aquests símptomes que explicàvem abans, no? Aquests símptomes suposadament típics que representa que només són típics dels homes, no? I les dones tenen més simptomatologia atípica. Per tant, costa més que es diagnostiqui que estiguin patint un ictus. Clar, d'alguna manera arriben alguna més tard al diagnòstic els homes. Sí. Com acostumen a arribar-hi ja? Perquè amb el ràpid podem anar ràpid i ho podem anar enganxant amb temps. No sé si s'ha fet un estudi, això estic improvisant, si s'ha fet un estudi de amb quants minuts o amb quant de temps de més tard hi estan arribant les dones per una mala diagnosi o per un desconeixement. No t'ho sabria dir. Hi ha un estudi molt important publicat a Catalunya fa uns 2 o 3 anys que es va fer amb més de 20.000 persones que havien patit un ictus, i és veritat que hi ha diferències, però aquestes diferències aquí, en un ambient urbà, Barcelona, doncs no són tan evidents en quant a l'atenció, en quant als minuts que tardes doncs no són tan importants. Però sí que hi ha altres llocs on les diferències són més importants. Que les dones els ictus les afectin amb més força, que les colpegin amb més força, això vol dir que són més mortals i que les conseqüències o les seqüeles siguin més dures? Clar. Una cosa va amb l'altra, no? A part de la mortalitat, després ve la vida després d'un ictus, no? I aquí parlem de seqüeles. Els resultats funcionals, tant els immediats. Funcionals em refereixo a la manera de caminar, de vestir-te, de l'autonomia personal, doncs és pitjor a les dones tant des del principi com a llarg termini. I la qualitat de vida, la qualitat de vida també. Des de la Fundació com les ateneu? No sé si heu creat fins i tot ja un Cuerpo Especial de Atención per la Mujer. Bueno, des de la Fundació, que a més la majoria som dones, doncs tenim especial sensibilitat amb el tema, no? I la veritat és que tenim no només a les persones afectades, sinó a les cuidadores. No hem parlat de cuidadores. Els cuidadors d'ictus, un 74% són dones a Catalunya. Això vol dir que els pacients, és veritat que és més freqüent que siguin barons, que siguin homes, però després qui cuida aquestes persones són dones. I aquestes persones necessiten molt suport. I a la Fundació, doncs, la veritat és que dediquem especialment atenció a cuidar les cuidadores. Però allò que fa una campanya de fa milions d'anys de Creu Roja, qui cuida els cuidadors, no? Exacte, cuidar el cuidador. Cuidar el cuidador, això és molt important també, no? Clar, però si el cuidador claudica, tenim un problema important, s'ha d'institucionalitzar aquesta persona, no pot estar a casa. A partir d'aquí, hi ha estudis que indiquen que reben menys tractaments de reperfusió o menys ingressos en unitats d'ictus. La desigualtat és real, És real, però a nivell molt global de xifres, Insisteixo que en aquest estudi a Catalunya que està publicat, doncs es va veure que aquestes diferències en quant al procés assistencial doncs no són tan evidents. Però sí, a nivell global sí. I que les dones tinguin pitjors resultats funcionals a curt i a llarg termini, un cop es centra en rehabilitació, és per l'impacte o és perquè s'ha tardat o és per què passa això? Perquè tenen, el que comentàvem abans, perquè són més grans i això vol dir més comorbilitat, vol dir que estan en pitjor estat de salut i després perquè tenen ictus més severs, i això vol dir que el resultat és pitjor. I en l'àmbit de la recerca també hi ha bretxa aquí? Clar, aquest és l'altre forat que tenim. Els projectes de recerca bàsicament es fan amb homes entre 60 i 70 anys i llavors els resultats són aplicables a aquest grup de població però no les dones, no? I aquest és un forat important i que avui en dia sortosament a la majoria de convocatòries de projectes de recerca s'exigeix que hi hagi una perspectiva de gènere. Des de la Fundació vosaltres aconselleu, aviseu, allò, com el síndic de greuges, no? Sí. Assessoreu, diu, escoltin. Attention. Sí. Clar, nosaltres a la Fundació, que tenim un àmbit de recerca que està molt desenvolupat, participem representant a pacients i a cuidadors. Els projectes de recerca s'han de fer amb les persones i no per les persones. I això vol dir que des del principi les persones entenguin quins són els objectius d'un projecte i els comparteixin. Permeti'm que li pregunti així. Si volem reduir aquesta desigualtat, quines serien les 3 mesures més urgents que caldria aplicar en el sistema sanitari i la prevenció? Al final és contemplar aquesta perspectiva de gènere amb tots aquests aspectes que hem comentat, amb la prevenció, amb el diagnòstic, amb els protocols de diagnòstic i els protocols d'atenció aguda, i també en els tractaments i també en els resultats funcionals també, i en la recerca, no? De fer aquest esforç de pensar en les diferències que puguin existir.
A partir d'aquí, ens recordem una vegada més com ajudeu, com acompanyeu, quins serveis oferiu vosaltres des de la Fundació Ictus a les persones, en aquest cas avui que estem parlant de les dones. Bueno, nosaltres, a part de les campanyes de sensibilització que fem, que ja això informem contínuament a la població, no només de la prevenció, sinó també de la detecció precoç. Després, a l'hora de donar suport, el nostre programa estrella és el programa BRIC, que és un programa gratuït, un programa de suport a persones i a famílies, i aquí doncs, es fa especial atenció a la dona. Escolta, llavors, si algú que ens escolta fa cap a la crida que estem fent ara mateix, en temps present, què és? Si us voleu fer-vos amics i amigues de la Fundació Ictus, podeu trobar informació a actua.fundacioictus.com, actua.fundacioictus.com. Si entrem aquí, què passarà? Bueno, que tindran informació de la Fundació, la web ho explica bé totes les nostres activitats i que tindran l'oportunitat d'ajudar, no? Nosaltres necessitem amics per fer-ho possible, tot això. És que això, me'n vaig donar compte amb la menopàusia. Fa uns anys que van dir, escolta, allà és un calaix de sastre, que qualsevol cosa que li pugui passar a una dona entrada en una certa edat, bueno, això és la menopàusia i ves tirant, no? O l'edat, no? Quan tens a partir de no sé quina edat, tot és culpa de l'edat. I els homes els diuen que és culpa de l'edat? Sí, jo crec que també? Els hi cau aquest? Sí, és que també fan anys, els homes. Sí, però dic que a vegades hi ha coses que estan més estudiades que d'altres i no els diuen, mira, el que passa és això, en lloc de dir-li, és l'edat. Bueno, últimament ja m'ho diuen, és l'edat. En fi, Esther, moltíssimes gràcies. Actua.fundacioictus.com, actua.fundacioictus.com. L'actualitat de Barcelona, aquí. Amb Jordi Cartanyà. Serpentejant profundament personal, sempre lliure, Xarim Aresté presenta Punt de Creu, un disc que ell mateix defineix com un dels treballs més honestos de la seva trajectòria. Ja detecto veus que diuen que és el disc més valent i més radicalment honest de la seva trajectòria. Això es diu sempre, Sí, no? Sempre ho han dit el mateix de tu? Podria ser mentira i colaria igual. Sí? Sí. Les seves 10 cançons construeixen... Escolta, ja a partir d'ara, ser crític teu i ressenyar discos teus ha de ser fàcil. Copiar, pegar i a cada disc anem fotent-li el mateix. És molt difícil. Mira, he fet una novel·la i m'han demanat fer la sinopsis. Mira, les novel·les, acaba sortint, però la sinopsis és molt difícil de fer. Hauríem de començar per la sinopsis i després fer el llibre. Sí. Vull dir que és molt difícil. Per això faig música, no? Però llavors, el llibre... O sigui, tu, quan has escrit el llibre aquest? Just ara, es publicarà al setembre. Just ara vol dir aquest matí? Ja, l'ha escrit amb 10 minuts, l'ha fet amb 10 minuts, no? Aquest matí l'enviava, mentre estava al lavabo, l'he enviat. Ah, molt bé. Sí. I dic, escolta, publiqueu-me'l. Dic, te publiquem. Escolta, has escrit el que t'ha donat la gana, entenc, també? Sí. No és un llibre d'encàrrec, és un llibre És un llibre com els discos, no? Per una necessitat personal, una necessitat emocional? Sempre és així, trobo. Sí, els artistes suposo que la seva obligació és estudiar l'ànima humana i, doncs, a raig d'aquest estudi surten coses d'allà. És un disc que jo afegeixo que són cançons que ens criden a la calma, a la introspecció, que hem de permetre que ens bressolin amb la cadència de la bateria, la guitarra i la veu, i que tenen un regust de country minimalista i en moments de tocs èpics modestos i tranquils, però èpics i profuns de western. Vull dir, això que aquí cadascú deu fotre la seva, no? I cadascú hi aboca allà els seus referents, no? Sí, a més tot està bé, no? Pots dir el que vulguis. M'agrada molt. Pots dir, és el disco més canyero que has fet, també és veritat. Però llavors tu, quan et diuen això és així, tu entomes, ho abraces i ho acceptes, no? Veig que vas des de l'acceptació el que et puguin dir dels discos. És que és lo preciós de la música. Tu pots tindre una cançó preferida, la teva cançó preferida, l'escoltes 10 vegades seguides i cada cop te dirà una cosa diferent. Si vols que torni a explicar el mateix que et va dir el primer cop que la vas escoltar, és que és impossible. Té tants angles, la música, és un esperit. I ara fa poc escoltava algunes notícies, a la ràdio, evidentment, que no recordo els grups, però hi havia algunes 3 o 4 o 5 cançons que havien sonat en mítings d'ideologies contràries a dels músics, principalment d'esquerres. Algunes havien sonat a Vox, les altres a la PP, feu a favor de no treure aquesta música, no em feu servir la meva cançó. Però una cançó, un disc, tu quan el deixes anar, quan el tires, allò ja no és teu. És que no és teu ni quan ho fas. Perquè és com... Jo em sento com un pescador, jo tiro la canya, ojalà pesques una balena, però a vegades pesco una sardina, a vegades no pesco res, però aquell peix no és meu. Jo només l'he pescat. I l'has portat, L'has portat del món de les idees, l'has portat cap aquí. Sí.
perquè, a més, la música fa una cosa que quan et surt de l'ànima, el primer que fas és ensenyar-te coses. O sigui, és molt més sàvia que jo, la cançó. Jo no tinc ni idea de res, i la cançó, en canvi, me diu coses, aprenc coses de la cançó. Xarim, quan tires tu la canya? Què ho fas, amb la guitarra a la mà, amb moments de soledat, amb gent, escoltant alguna cançó al tren, al cotxe? De dia, de nit? Sí, en casa, en la calle, con los amigos. Estamos. Sol ser amb la guitarra i en la intimitat, la veritat que sí. Sí. I en català? No, quan apareix és un idioma universal, és l'idioma que parla tothom, és el tatarareig. El tatarareig. Sí. Hosti, és curiós que la música no cal entendre que és una llengua universal també. Vull dir, tu li fots a la música i encara que no entenguin la lletra, els japonesos t'ho pillaran igual. És que fixa't tu, el que fa que mos entenguéssim, el que dona significat a les paraules, és la tonalitat, la música amb la que posem. Si canvies la música de la paraula, canvia el significat. Hosti, però, clar, llavors ens perdem una segona lectura, que serien les lletres, no? Vull dir, quin pes tenen les teves lletres? Alguna cop has pensat, si traies la lletra d'aquesta cançó, doncs la cançó caminaria igual, o és necessària la lletra? La lletra és un esquelet o és l'ànima, o què és la lletra aquí? Per mi és el més important, de fet. Perquè hi ha melodies, hi ha cançons que no puc cantar mai més perquè la lletra és una merda. Però si la lletra és bona, la cançó la podré seguir cantant per sempre més, encara que la melodia sigui millor o pitjor, és igual. Hi ha alguna cançó que hagis deixat de cantar, ja no per avorriment, La majoria. Home, he fet milers de cançons, només em puc cantar una vintena. Una vintena? Vull dir que faig cançons des dels 13 anys, imagina't la primera que vaig fer. Es presenta com el disc més valent i honest. A mi el que m'agrada molt que es digui Punt de Creu, i no sé si està fet... Els videoclips no sé si estan fets amb la filosofia del punt de creu, però hi ha intel·ligència artificial als videoclips? Sí, totalment. En Joan, que és un amic artista, ho ha fet així i estic impressionadíssim. Són molt xulos. Va fer una feinada, hores i hores, perquè el que ha fet ha sigut putejar la intel·ligència artificial, no ha sigut escriure un prompt i el que sortia ja ho publiquem. Ha fet una feinada realment. De fet, no entenc com ho ha fet. Per què intel·ligència artificial? Pregunto, per curiositat, A mi, d'entrada, el que veig és un contrast des de la teva artesania més pura a l'hora de fer cançons a l'última novetat tecnològica a l'hora de, per exemple, fer i muntar audiovisuals, no? Bueno, per mi el Photoshop és igual de misteriós que la IA, no el sé fer anar. I abans ell era pintor, després va passar al Photoshop i ara està fent això més per curiositat que res. Jo penso que se sent un pioner en el sentit de que imagina't que ara aparegués la pintura a l'oli. Un tio va ser el primer en pintar en pintura a l'oli. No? Pues és una tècnica recent, que en mans d'artistes genials tindrà resultats genials. Hosti, en substituirà les persones o no et fa por això, tu? No, perquè no substituït la persona, és en Joan que ho ha fet. Abans ho feia mà i ara ho fa amb això. No, també ho fa mà. És que no veig tanta diferència, és una tècnica només. Cançons fetes amb intel·ligència artificial? Això fa una altra cosa. I músics i veus, Vull dir... perquè aquí sí que no hi veig tant la mà de l'humà. A cap i a la fi, el meu amic el que fa és tindre una interacció constant i portar la prova al màxim. Però el que he sentit de música feta amb IA, hòstia, no ho sé, no em fa tanta por que els robots semblen humans com que els humans semblen robots. I anem més cap aquí, trobo. I cada vegada anem més cap aquí. Sí, no, tota la raó, Escolta, les teves cançons... no sé si són més experiències vitals que relats o relats que experiències vitals. Des d'on escrius? Des de la intuïció? Des d'una reflexió? Des de l'experiència vital? O des de contar una faula, una història, un relat? Em costa molt contestar això perquè és un acte absolutament irracional. És com si em preguntessis, i tu per què fas l'amor? Hòstia. Perquè et ve de gust, per obligació, per avorriment, perquè pots? Bueno, una mica de cada. Jo crec que l'última opció és de les més bones. Si el fas perquè també pots... Al final crec que la finalitat de la poesia, si en té alguna, és apropar-se a alguna mena de veritat, la qual cosa és impossible. Aquesta és la proesa, suposo, dels grans artistes, no? que et fan sentir una mena de sensació de lligam amb certa veritat. Però això és absurd, perquè no pot ser, trobo. I llavors, la poesia suposo que tracta de despullar la emoció fins a que quedi una cosa, un ou. Quan sents que ets un dels músics més personals i singulars de l'escena catalana, jo crec que dir actual no, és ja des de fa uns quants anys, cantant, guitarrista, compositor, que s'ha caracteritzat sempre per una trajectòria molt lliure, la paraula lliure sempre surt, poesia també, espiritualitat també, rock, folk i psicodèlia. Tu tot això dius, val, sí, molt bé, però ara... Pues potser que el pròxim disc el faré tot electrònic. Hòstia. Com us quedareu? Per mi no hi ha cap mena de raonament. O sigui, judici ve abans i després, però el durant és un espai
Suposo que és l'espai de llibertat màxim, perquè és pura presència i no sé ni qui sóc quan ho estic fent. La llibertat és una llibertat que emana de tu ja de manera natural, o a vegades t'has d'obligar a ser lliure? És a dir, buscar espais de llibertat i dir-te tu mateix no et condicionis, fes el que realment... Hosti, com es pot mantenir un espai de llibertat? La llibertat és tirania, perquè no pots ser lliure tu sense adoptar una responsabilitat absoluta. Llavors, per mi, la llibertat simplement és la responsabilitat d'estimar el que estimes. Si no pots estimar el que estimes, realment, llavors no ets lliure. Ja fins aquí el programa d'avui, Jo crec que aquí tenim un titular espectacular, o llibre... Ja està, ja podem marxar. Mira, una de les coses que vam tenir en l'última secció dels ictus, ens va venir la doctora meravellosa, que ens va dir que els músics tenen un cervell privilegiat. Oi que sí que tenen un... Com es diu? La càrrega... No, digues. Reserva cognitiva, que tenen una reserva cognitiva meravellosa. I no només això, sinó que la música la utilitzem en la rehabilitació de les malalties neurològiques, perquè està claríssim que només sentir música, una música amigable per nosaltres, té efectes emocionals i efectes neurològics, però després també utilitzem instruments musicals adaptats per la recuperació motora. I ens explicava que el cervell del músic activa tantes àrees del cervell que és com un muscle entrenat, no? I a partir d'aquí, quan fots mal al genoll, si tens uns bons quadríceps, recuperes més ràpid, en aquest cas, el cervell del músic. Tu músic de tota la vida? No o et va agafar de gran, que diuen? Bueno, m'han apuntat de petit, però em van fer fora de l'escola, es veu que no... I ara ets lliure allà. Sí, ara... No ho sé. Ja eres lliure. Sí. Recordo abans escriure poemes que no pas cançons. Què dius ara? És perquè escriure n'aprenem a l'escola de seguida. La música ve sempre més tard. Aprendre un instrument és molt difícil. I més la guitarra. La guitarra és l'instrument més difícil del món, ho sàpigues. Més que el piano? Sí. Perquè el piano, podria passar un gat per sobre el piano i tocar certes notes. Una guitarra, per molt bon guitarrista que siguis, la nota no sola és sola. L'has de fer tocar, l'has de fer sonar tu. És d'aguantar el dit i... Jo el violí també el trobo extremadament difícil per això, no? Sí, però el violí no pots fer acords. És el mateix, però no pots fer acords. És més complet la guitarra en aquest sentit. Hosti, quantes hores et va portar dominar l'instrument? Pues, bueno, no el dominaré mai. És impossible dominar un instrument. Però com la toques, nen? Com la toques, que deia l'Eugenio, Com la toques, Tito, com la toques? Hem passat hores. Sí. T'he vist en directe i tu sol, tu i guitarra i fot, i allà aparta't, I l'home ens va tenir 1 hora i 20 minuts bona i això és una virtut, la veritat. Quan interpretes en directe les cançons, el que veurem a la Sala Apolo, que s'acaba... Mira, a les 11:27 mirem el 27 de març, perquè és quan tocaràs aquí a Barcelona. Com serà el directe? Com el tens pensat? Estic superemocionat amb això, perquè hem fet una banda nova que és encantadora i no tinc ni idea de què passarà, en realitat, perquè la música sempre va per davant nostre, així que no ho sé, però... Esteu assajant o assajar és de covards? Sí, assajar és de covards i estudiar és de traïdors, va dir el Tatell Poltrona una vegada. Sí, no, hi ha aquest argot entre alguns músics que diu que assajar és de covards. Sí, però ara estem assajant. Això és bo, Sí. On esteu assajant? On ho estàs? Tu, clar, originario de Flix, però clar, amunt i avall i amunt... No sé molt bé on estic visquent, però estem assajant a Gràcia. Veus? Sí. De dónde soy, de dónde vengo. Exacte. Que també seria per fer un disc sencer, Sí. Escolta, diuen que en aquest disc has composat des de l'ànima, fins i tot has hagut de parar. Has hagut de parar i dir, bueno, paro perquè emocionalment t'estava exigint, o t'estava exigint durant molt. la gravació, és que han sigut temps intensos, i de sobte és curiós, passen coses i les cançons agafen significats nous. Mira si són d'esponjoses, no? Que passa una cosa a la vida i de sobte una cançó et diu coses noves. Hi ha hagut moments de molta emoció en aquest disc, no m'havia passat mai, la veritat, sempre havia sigut més cara a la feina. Què ha canviat? Suposo que ens anem fent grans i ens anem fent sensibles, no? Més conscients de tot, potser, no? Sí. És curiós. Sí. Se van afinant els instints, a saber. El pas del temps i potser fins i tot la fugacitat de la vida, no? Sí, això la música sempre ho ha ensenyat, perquè mira que són curtes les cançons. La música és eterna, però les cançons comencen i s'acaben. Tu ets, i resposta curta, que el Jordi ja fa... Mira, el Jordi, ja fa estona que mira el rellotge volent dir, sempre fas les preguntes... Algú l'ha de mirar. Sí, perquè jo no el miro. Perquè tu vas fent ràpid. Tu t'imposes una durada de les cançons, perquè a Spotify 2 minuts i mig, començant per la tornada... No ho he fet mai, que va, no, va com va. Sí. Hòstia, Xarim Aresté, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Un plaer escoltar-te. Esther,
moltes gràcies per la feina que feu i bé, d'aquí 15 dies, jo no sé qui vindrà, però algú vindrà de la Fundació Ictus, perquè gràcies a vosaltres. això és casa vostra, carai. Moltes gràcies. Jordi Pou, demà divendres, Sí, Demà, senyor. demà ve en Víctor Parradó i en David, mira. en David Martínez del blog de històries de Barcelona, que ha escrit un llibre que és una meravella de racons i raconets i curiositats de la ciutat. Xalarem també. Vingui. Adiós. Aquí Barcelona, Ser Catalunya.